perquè he vist tantes postes de sol, he anat al Pol Sud, he vist allà on el sol... Benvolgut personal, nens, nenes, cuineres, treballadors de la neteja, secretàries, professors, monitors, director de l'Escola Santana. Diu, jo, Sa Majestat el Carnestoltes, us faig saber que el proper dijous, 16 de febrer, dijous gras, vindré a la vostra escola per celebrar el Carnaval. El dijous vindrà el Carnestoltes? Com el que vingui? Sí! A veure què més diu, a veure què diu, diu. Per això heu de saber què? Com que esteu estudiant expedicions a tort i a dret, jo vindré disfressat de dunes del desert. El Carnestoltes, sabeu de què vindrà disfressat? De desert. El Carnestoltes vindrà disfressat de dunes, que són aquelles muntanyes de sorra del desert. I diu, i vosaltres també us haureu de disfressar d'alguna cosa relacionada amb l'explorat, o de Marco Polo, o d'on va anar el Marco Polo, o d'exploradors, o de l'Àfrica, del Pol Sud. Podem anar disfressats de qualsevol cosa d'aquestes. Però no s'acaba aquí la cosa, escolteu, diu, a més, per ser més divertit, aquestes consignes haureu de seguir. Primera, el dilluns que ve, el dilluns dia 13, escolteu, haureu de portar la roba capgirada. O la roba al revés, o de cap per avall, la roba capgirada. O sigui, no sé, la camisa al revés... El dilluns heu de venir a l'escola amb la roba que... els pantalons, els calçotets, els pantalons... La roba capgirada. El dimarts haureu de portar el cap ben guarnit, o amb un barret ben bonic, o el cap amb unes flors, o ben pentinat, o tallat amb zero, també es podeu tallar, com vulgueu. El cap ben guarnit. Dimecres, heu de portar tots un davantal posat. Un davantal posat, aquests de rentaplats, o de la cuina, el dijous, que és el dia que ve Sa Majestat en Carnestoltes, hem d'estar ben elegants. Heu de venir disfressats d'altres exploradors, ja ho hem dit. O les viatges del Marco Polo, o el Pol Sud, Pol Nord, Pol Est, l'Oest, el Livingstone, el que vulgueu. Himalaya, del que vulgueu. I, a més, com que és dijous gras, heu de portar un entrepà de truita o de botifarra. O de truita. Sí? I recordeu, pel Carnaval manen Carnestoltes. Aquests dies tot s'hi val, fins i tot fer el pocasoltes. Visca la gràcia i l'alegria. Disfruteu amb il·lusió que ni la crisi ni la vella Quaresma ens espatllin el que és bo. Visca Sa Majestat!